non torna e continuo in attesa che la pluja pagherà a questo inferno. A primavera è desbordada el carrer. No guanya, no creu en el triomf, no guanya. I verrà concentrato, no guanya. No creu en la revolució, no treballa cada dia en una opció. I viurem i vencerem sobre les forces i les mentides i construirem sobiranies. Seguirem les seues passes immortals i revulsives entre territoris col·lectives. Oh, oh, oh. Remor de justícia i amor, l'esperit ancestral d'aquells vells lluitadors. Som milers de llavors de justícia i amor, dones i homes que no tenen por. Mai podreu comprar la fruita ni guanyar els nostres cors.